Aquest cap de setmana Barcelona es vesteix de festa. Arriba la Festa Major d'hivern en honor de Santa Eulàlia i amb moltes activitats per escollir. La copatrona de la ciutat és la protagonista d'una celebració amb segles d'història que omple els carrers de Ciutat Vella de gegants, diables, castellers i molta tradició. Enguany, la festa serveix per presentar la colla Ball de Bastons de Barcelona i coincideix amb el festival Llum BSN, que il·luminarà edificis, places i racons. La ciutat dona la benvinguda a un museu molt especial, centrat en el patrimoni artístic d'indrets molt diversos i fruit de la passió d'uns autèntics exploradors. El Museu de Cultures del Món aplega més de 2.300 objectes de la col·lecció Folk i una selecció de peces del Museu Etnològic de Barcelona que durant dècades han estat recopilant expedicionaris com Albert Folk, August Panyella, Eudald Serra i els seus col·laboradors. El museu vol esdevenir una plataforma de difusió del patrimoni artístic i cultural d'Àfrica, Àsia, Amèrica i Oceania. La productora d'animació Pixar celebra 25 anys amb una exposició que arriba ara al Caixa Fòrum després d'haver-se presentat al MoMA de Nova York i a diversos museus del món. En la mostra, el visitant es pot endinsar en l'univers màgic de Pixar i conèixer el procés de creació d'alguns dels personatges més famosos de la productora. S'hi presenta tot el talent que s'amaga rere una pel·lícula, amb dibuixos fets a mà, escultures i instal·lacions digitals, a més de conferències i projeccions. La Fabra i Coats es converteix aquest dissabte en l'escenari de la música més underground amb el festival Cara B, que neix també per difondre el talent emergent. Joe Crepúsculo serà l'encarregat de tancar una programació que vol ser un reflex de l'escena musical underground catalana i espanyola. El festival també premiarà els millors videoclips del 2014. Altres artistes que hi actuaran són Biznaga, Heinz, Alex Casanova, El Último Vecino, Júpiter Lion i Mujeres. Ja ho sabeu, uniu-vos a la festa i gaudiu del cap de setmana.